Malgrat el mal temps, totes les comissions falleres ja estan ací per tal de donar la benvinguda a les falles 2017 amb la tradicional crida. Ni el vent ni la pluja van impedir que la plaça del País Valencià s'omplira de falleres i fallers de les 4 comissions del poble per a participar en un dels actes més importants de la festa valenciana, la crida. Les falleres majors de la falla Verge del Carme, Josep Antoni, el Mercat i Antic Molí i els seus presidents van desfilar fins a la balconada de l'Ajuntament per a donar començament oficialment a les falles en l'Eliana. La nit i els bunyols fan lliga, i el matí i els trons de bac. Alegria, valencians! Ha arribat març a València i sempre que arriba març tots sentim com un glop en el cor l'alegria de ser valencians. I ara, fallers i falleres, veïns i veïnes, elianers i elianeres, és el moment perquè prepareu les vostres goles per a cridar tots junts i amb força el crit faller de l'Eliana per excel·lència. L'Eliana en falles, visca les falles i visca l'Eliana! Les arracades, les arcades i les palmeres, sonen la veu amada. Després de l'acte, l'alcalde va lliurar unes insígnies als màxims representants, que van acabar el dia entre els flaixos de les càmeres. Quique, com es presenten les falles 2017? Bé, doncs avui hem començat en l'acte de la crida i esperem que la gent s'ho passe superbé, que les gaudisca i sobretot fer falla i fer aquesta festivitat que és una de les més importants tant no sols del nostre poble sinó de tota València. Ana, ¿cuál es la labor de la Junta Local Fallera? Pues la labor de la Junta Local Fallera es el organizar, el mantener cordialidad entre todas las comisiones, Un día como hoy, con el del Día de la Crida, ¿de qué os ocupáis? el dar el comienzo a las fiestas de las fallas, como bien ha dicho antes Quique, y bueno, y ahora esta noche, después del pasacalle y tal, las paellas de Germanor. Salva Torrent, la teua primera crida com a alcalde de l'Eliana. Molt content perquè jo realment sempre ho dic, jo vinc del món de les falles i per a mi estar en este acte tan simbòlic que al final el que simbolitza és el començament de la festa, tot el món esperem la festa, ho he dit en el discurs, és la millor festa del món, les falles sense cap de dubte i per a mi, que sempre l'he viscut des de baix, sempre he sigut un faller, des de l'any 78, faller de la falla del Carme, i ara com a alcalde de l'Eliana superorgullós i molt content. I això sí, pregant, perquè ara en aquesta posició el que tens que fer és demanar civisme a la gent, que se comporten tots bé i que siga tot un èxit, que estic convençut. I a que disfrute tota la gent, que s'olvide un poc dels problemes diaris, de tots els dies, el treball, els estudis, que disfruten, però disfruten en mesura i reivindiquem la nostra festa, les nostres arrels. Les falles són realment el sentiment d'un poble, el poble valencià, i hem de sentir orgullosos de les falles. Fa poc s'ha demanat i possiblement enguany ens donen ja el títol de Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO. Jo crec que ja cal, ja tocava, i a veure si realment les falles simbolitzen el que realment són.